Som mandràgores i estem molt contentes de presentar-vos un curs per capgirar l'educació sexual que hem preparat amb molta il·lusió. I us preguntareu, per què és necessari un curs así? Cientos de millones de espermatozoides se disponen al asalto. Es una fantástica carrera de obstáculos. Solo unos pocos de ellos podrán franquear la barrera del cuello del útero. Us proposem un viatge que constarà de 4 sessions presencials combinades amb treball a casa i materials complementaris. Aquest itinerari ens permetrà emmarcar la sexualitat i l'educació sexual en el context actual. Aprofundir en la perspectiva interseccional. Treballar amb el cos i des del cos. Reflexionar sobre el model de sexualitat, la construcció del desig, les relacions i la comunicació i els límits. Conèixer i comprendre els referents juvenils i els discursos que estan articulant al voltant de la sexualitat. Reflexionar sobre el nostre rol professional i estratègies per la millora. I adquirir eines teòriques i pràctiques per aplicar l'educació sexual al vostre context. Ho farem combinant la teoria i la pràctica, a través de dinàmiques participatives i vivencials que permetin la reflexió tant personal com col·lectiva. Aquest curs és per tu si tens ganes d'aprendre i de replantejar la teva mirada. Va dirigit a professionals del món educatiu, a professionals del món sanitari, a famílies i, en general, a persones que estigueu motivades en millorar i transformar l'educació sexual. I té el reconeixement del Departament d'Educació.